Ruta del despoblament de Terra Viva, avui fem parada a Portell de Morella. Està a 104 quilòmetres de Castelló de la Plana i a 27 de Morella. El despoblament progressiu del qual encara no s'han recuperat i la falta de naixements han fet que ací hi hagi actualment 178 persones censades, però podríem dir que Portell de Morella comença a renaixer amb un projecte conjunt molt il·lusionant que ha portat 3 famílies i que en breu en portarà una altra. M'agrada aquella olor, aquella de les coses que no hem dit. Així en este col·le sorgeix un projecte que és preciós, que es diu Muntanyes d'il·lusions. Comença quan jo vinc a treballar a Portell de Morella com a mestra i veig que l'escoleta només té 4 alumnes. Amb diverses accions, reptes solidaris per recaptar diners, animar a famílies a que vulguin viure així, amb l'ajuda de tot el CRA Celumbres i sobretot de l'Ajuntament de Portell de Morella, que ens proporcionava vivendes per a aquestes famílies i sobretot per a poder visibilitzar a través de les seues xarxes socials el que és el projecte Muntanyes d'il·lusions. I hem aconseguit arran del projecte que vinguin diverses famílies. I no només a Portell, sinó també a altres pobles de la comarca dels Ports. Ara no estàs així de mestra, estàs en els Ibarsos, però això continua i tu estàs ahí involucrada. Però ara també és una associació i estan previstes diverses accions per poder seguir animant a famílies a que visquen així al món rural. De tot color, aquell punt just de riure que... Carolina, a veure, vosaltres sigueu de les últimes famílies que habeu vingut, fa 6 mesos que esteu així. Somos una familia venezolana que vivimos 7 años en Panamá. Nos encontramos con Montaña de Ilusiones, que fue una bendición. En què vos han ajudat? Mira, a conseguir casa, a conseguir empleo. Han recibido a nuestras hijas, pero con los brazos abiertos y ellas están felices aquí. La verdad que el colegio es excelente. Nos gusta mucho, que es un pueblo muy seguro, el paisaje, tener vecinos cercanos. M'alegre moltíssim que hàgiu vingut així i que repobleu els nostres pobles. Esa es la intención. I Carolina, que te diuen i tot. I generacions de racons que... Tu eres dels ramaders d'ací del poble i eres des que sempre has viscut així. Sí, bueno, jo ho he viscut sempre, és que ja en meus pares des de que era xicotet. A més, el que som així en extensiu, doncs podem ser 4, 5. Tens la granja fa purín, en el purín tens el cereal, gràcies al cereal poden menjar les vaques. Altra activitat així important és que teniu 2 fàbriques textils i tot aquest entorn tan meravellós suposa que també donarà font d'atracció del turisme, no? Sí, hi ha molts CRs, tenim l'hotel... Què t'ha agradat de viure en el poble? Ho hem viscut de sempre, és que hem arrailat així. Penses que recullen ideals. Roberto, si va haver una època en la que eren unes 700 o 800 persones, eren els anys 40-50, hi havia masos. Hi havia 12 o 14, i estava el matrimoni vell i el matrimoni jove que se quedava allí a cuidar els pares, i això s'anava rodant. Però al poble tots teníem uns bancals petits i la gent d'això no podia viure de cap manera. Compraven uns telers de fusta i els aconsellava a les dones que se'n compraren uno i aquell teler feia faixes. I després ja van començar a millorar 2 telers mecànics i algú ha fet una fàbrica. En els anys 60, coincidint un poc en la industrialització, és quan la gent se'n va. De fet, vostè és dels que se'n va anar. Nosaltres vam anar a Catalunya, el meu pare, el meu germà i jo, això primer. Després, quan jo ja tenia 18 anys, ja vam comprar un pis a l'Hospitalet i ja va vindre ma mare i ja estàvem junts, perquè si no la vida del feixer és molt esclava. Que anàvem d'ací el 5 de setembre i no tornàvem fins a Nadal. I per què no deixen vostès mai de vindre així al poble? Què té el poble? Què té el poble? Quan arribem a 10 quilòmetres ja no sé si se'm pisa el cor. M'alegra molt d'escoltar-lo i veure com vostè estima tant el seu poble. Vostè i tots els que han participat en aquest reportatge que ens han mostrat com així a Portell de Morella es lluita per a que el poble vagi avant.